Amics i amigues universitàries, el dijous de la setmana passada es va disputar la segona jornada dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips en rugbi masculí. La Universitat de Barcelona, la Universitat de Girona i la Universitat Ramon Llull arribaven com a líders destacats després de la primera jornada amb 4 victòries cadascun i no van defraudar. El camp municipal de rugbi de l'Hospitalet va ser l'escenari de 18 partits de 7 minuts cada part, on els 9 equips que conformaven un sol grup ens van deixar molt bons detalls tècnics amb grans melés o la touch. D'aquesta manera ja tenim el quadre de semifinals que es disputarà el 7 de març al camp de rugbi de l'Hospitalet un altre cop. D'aquesta manera la Universitat de Barcelona s'enfrontarà a la Universitat de Vic com a primer classificat contra el quart classificat i en el segon parellament de semifinals la Universitat de Girona s'enfrontarà a la Universitat Ramon Llull, que ha quedat tercera. I com sempre podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris.